La quarta edició del concurs de curtmetratges Mil Mirades es farà els dies 20 i 21 de maig. Els interessats a participar en aquesta edició tenen fins al 18 de maig per inscriure's. La temàtica és lliure, tot i que el gènere escollit aquest any és el cinema mut. Aquest concurs va néixer al Poble Nou i els 2 darrers anys ha tingut com a escenari la Barceloneta, tot i que en un futur es busca una nova orientació. Però neix amb la idea de ser un concurs de curtmetratges que aglutini els barris del litoral. I també una mica referent, no?, en participació veïnal i ciutadana. Ja veurem com, és un projecte una mica més gran, però bueno, ja estem pensant en les fórmules. Els participants disposaran de 24 hores per fer el rodatge dins el barri. Els treballs hauran de tenir una durada màxima de 4 minuts i els concursants hauran de disposar del seu propi material tant per a la filmació com per al muntatge. La mostra dels treballs presentats es farà el diumenge 21 de maig a les 9 del vespre al Centre Cívic Barceloneta. Després s'entregaran els 350 euros per al primer premi, els 250 per al segon i els 150 euros per al tercer.